evidentment, la causa de tot el que està passant en esta casa la té la direcció de Ràdio Televisió Valenciana, sobretot i per damunt de tot, i també la Generalitat, que és l'última instància que està prenent les decisions. Això no ho dic jo, és que és així. En aquests moments, en esta casa hi ha 5 persones que estan imputades per diversos delictes. 4 d'elles estan imputades per delictes de corrupció econòmica relacionades amb el cas Gürtel i amb l'espoli dels diners de Ràdio Televisió Valenciana, i un 5è exdirectiu de la casa està processat per abusos sexuals, assetjament sexual i amenaces a 3 treballadores d'esta casa, en un dels casos més fastigosos que es pot haver vist. Eixos són els directius, eixos són els culpables del que està passant en esta casa. La direcció de Ràdio Televisió Valenciana ha tingut una gestió nefasta i corrupta en lo econòmic i en lo moral, i ara fa recaure sobre els treballadors tot el pes d'eixa gestió corrupta. Anem a pagar nosaltres el que nosaltres no hem fet. Els treballadors no som els culpables són els directius de Ràdio Televisió Valenciana. El que és un model de televisió pública que tots ens estimem, que tots volem i que a més pensa que és necessària per a tota la societat valenciana. Espero que este expedient brutal i salvatge que han plantejat des de la direcció amb el recolzament de la Generalitat no arribi mai a fer-se efecte, perquè si no serà la pèrdua d'una televisió que s'ha costat molts anys de treure endavant. Segur que hi ha moltes coses que arreglar, però no es podran arreglar sense vosaltres. El model que nosaltres pensem que té previst el Partit Popular és privatitzar pràcticament tota l'empresa i donar-la a los amiguitos de l'alma del Partit Popular Valencià. Així és el projecte. Ho diu claríssimament la llei nova sobre Ràdio Televisió Valenciana, que s'ha aprovat amb els únics vots a favor del Partit Popular en les Corts Valencianes. Esta gent el que vol és que empreses privades pròximes al Partit Popular es queden en franges horàries i en departaments complets d'esta casa, com per exemple programes, com per exemple publicitat, i tot això, i també el departament tècnic, i tot això es privatitza i es passa a gestionar des d'empreses privades i quedar-se només així en una espècie de retén per a fer informatius i continuar amb el nodo i el botafumeiro per tal que el senyor Alberto Fabra pugui continuar sent president de la Generalitat. Aquest és el projecte del Partit Popular per a esta casa. No me recorde que jo no podia parlar en el plató i ara tampoc per l'emoció que tenia bestial i perquè el cor bategava per damunt de la meva capacitat d'oïda. Jo vaig entrar i tots vosaltres vam entrar amb les mans netes. I sí, amb les mans netes i plenes d'experiència i sabidoria. I després de concentracions com aquestes, me'n vaig amb les mans cosides de solidaritat amb tots els meus companys. El comitè d'empresa este matí per unanimitat ha demanat a la direcció de l'empresa que retire l'amenaça d'obrir expedients laborals disciplinaris als treballadors i als membres del comitè que participaran en l'ocupació del plató d'informatius i en el control de realització del programa En Connexió, perquè no té ningú sentit. Nosaltres el que volem és dir-li a la direcció de l'empresa que la violència real l'està exercint la direcció de Ràdio Televisió Valenciana contra els seus treballadors, i que els treballadors l'únic que han fet és canalitzar espontàniament el seu disgust i les seues protestes. Això és el que ha passat realment en Ràdio Televisió Valenciana. Qui exerceix realment la violència? Ells o nosaltres?